Primer, moltes gràcies per venir, moltes gràcies a totes. Aquesta roda de premsa és per fer una anàlisi de totes les nostres aportacions i la nostra col·laboració amb el govern a l'hora de redactar i elaborar l'ordenança de mobilitat sostenible de la nostra ciutat. Una de les coses que sempre diem quan es fan ordenances municipals és el fet que trobem molt estrany que la Generalitat no tingui un model per facilitar a tots els municipis, un model base del que partir. Perquè llavors ens trobem que les ordenances, com que tothom vol partir d'alguna base, van a buscar material d'altres municipis. En aquest cas, l'ordenança de mobilitat que es anirà implantant en aquesta ciutat quan estigui finalitzada ve d'un model de Castelló, al País Valencià, i a partir d'aquest model estem treballant amb comissions tota la modificació i l'adaptació a la nostra ciutat. En tot cas, ara en aquests moments, ahir va ser la darrera comissió de treball sobre aquesta ordenança, encara ens en queden algunes perquè sols estem a meitat d'anàlisi d'aquesta ordenança de mobilitat i anem per l'article 70 i d'aquesta ordenança que la veritat és que és bastant extensa i de la que nosaltres hem fet més d'un centenar d'aportacions sols en aquesta primera part. Quins tipus d'aportacions i esmenes hem fet en aquesta ordenança? Hem fet 5 tipus d'esmenes i modificacions. La primera la podríem titular com la modificació sobre el redactat o la intencionalitat en el text d'aquesta ordenança. Per exemple, quan es diu que s'ha de poder accedir a qualsevol servei públic, a peu, en bicicleta, en patinet, i això es contradiu totalment amb aquesta campanya o aquesta proposta que es va fer des de la regidora Vázquez, que va fer aquesta campanya que feia aquesta zona groga just davant de les portes de les escoles perquè els pares anessin fins a la porta de l'escola amb el cotxe per recollir o per deixar el nen. Per tant, la intencionalitat d'aquesta mobilitat en aquests casos és molt important perquè a més es contradiu amb el que s'ha anat fent fins ara. El segon tipus és les contradiccions que hem trobat respecte a altres ordenances que ja s'havien aprovat, com per exemple l'ordenança de benestar animal, on també s'han entrat en aquestes contradiccions. També s'han fet tipus d'esmena respecte a eliminar i buidar de contingut tota l'ordenança de civisme, que des del principi ja vam dir que agafava part de mobilitat urbana i que no tenia cap sentit que això estés a mobilitat. De la mateixa manera que a civisme la van buidar de contingut en l'ordenança de sorolls i també en la de benestar animal, doncs també en la de mobilitat l'han anat buidant de contingut. No podria ser d'altra manera, no? Després, també hem fet aportacions de millora de circulació. Per exemple, incorporant la regulació dels semàfors amb senyal sonora, que encara que a la nostra ciutat ne tenim poquets, creiem que és un sistema que s'ha d'anar implantant i generalitzant en tota la ciutat i, per tant, havia d'estar en aquesta ordenança. Després també hem fet un punt d'atenció sobre les voreres massa estretes que dificulten la circulació de la gent que va en cadira de rodes, que té mobilitat reduïda, que van en cotxets de nens. Després també hem demanat l'estandardització en els carrils de bicicleta, que ara tampoc no s'està produint. Suposo que s'heu fixat que hi ha carrils de bicicleta. Nosaltres apostem pels carrils segregats, no els de convivència, i a més apostem perquè siguin per la via. Però tot i això hi ha carrils que són segregats i estan per sobre a la vorera. I en aquests tampoc hi ha uniformitat ara, en aquests moments. Hi ha carrils com el que va per l'hospital, que té senyalitzada la línia del mig en pintura i les fletxes d'anada i tornada, i en canvi al Passeig Prim, Passeig Sunyer, no hi ha cap mena de senyalització. Per tant, creiem que ha d'estar estandarditzat per no confondre a la ciutadania. També vam fer un crit d'alarma sobre el que també havien reclamat els serveis d'emergència, el fet d'aquesta inundació de la nostra ciutat de pilones i jardineres, però sobretot de pilones, que dificulten molt
el pas dels serveis d'emergència, perquè la ciutadania, els que van conduint, no poden pujar a la vorera perquè està ple de pilones i perquè les voreres són molt altes, i a més, perquè els serveis d'emergència, si han de maniobrar segons per quines zones de la ciutat, és molt costós, perquè està envaït de pilones i els hi costa molt maniobrar. I creiem que això s'hauria d'eliminar i facilitar del tot el servei d'emergència la seva circulació per qualsevol via de la nostra ciutat. Després també vam reclamar i hem estat lluitant en cada un dels punts i dels articles d'aquesta ordenança que el llenguatge sigui el més clar possible, que sigui molt entenedor. I per aquest motiu, moltes vegades quan es fa referència a una altra ordenança o fins i tot a una llei superior, el que hem estat demanant sempre és que hi hagi un enllaç. En el principi ens van denegar aquesta opció de fer un enllaç amb la llei superior perquè deien que hi podia haver problemes a l'hora de que canviés la llei i que no estés actualitzat, però en realitat nosaltres vam presentar una alternativa que és del tot lògica, que és el fet que l'arxiu ha d'estar allotjat a la web municipal i per tant l'enllaç ha d'estar sempre actualitzat i no hi ha d'haver cap problema, però que quan durant l'ordenança es cita una llei superior o una ordenança es pugui linkar i anar directament en aquella ordenança perquè el ciutadà no hagi d'anar a buscar la llei d'una altra manera i compliquem molt més la informació sobre el sistema de mobilitat. El que també hem dit sempre és el fet que totes aquestes al·legacions, totes aquestes aportacions, és feina bastant invisible, perquè des del nostre grup municipal és feina que es fa a portes endintre, però és feina que junt amb les comissions que tenim de treball dintre de la CUP es fa molta feina i en realitat el que ens sorprèn moltes vegades és assistir a aquestes comissions i que cap altre grup faci aportacions o que molts grups hagin passat diverses reunions sense fer ni una sola aportació ni una sola esmena ni hagin treballat l'ordenança. Nosaltres entenem que treballar per aquesta millora de les ordenances o per aquestes ordenances que acaben afectant directament a la ciutadania és pel bé de totes i que per tant és una feina invertida, encara que entenem que com que no es visibilitza, doncs potser altres partits no aposten per aquesta feina. En tot cas, per acabar, dir que nosaltres ja portem, ja hem fet moltes rodes de premsa i portem un historial de treball amb ordenances municipals. De fet, hem treballat en totes les que s'han proposat o s'havien de fer des de govern. Hem aportat tot el que hem pogut. Al final d'aquesta ordenança veurem què se'ns aprova i què no, perquè aquesta és una altra qüestió que no està a les nostres mans, però està clar que seguirem treballant per millorar-ho i perquè l'ordenança sigui el més clara, el més transparent i el més justa a la nostra ciutat i en la ciutadania que l'haurà d'acatar. No sé si teniu algunes preguntes. Crec que les aportacions que has anat mencionant les heu fet a la comissió, per tant no sabem encara si aniran al redactat final, però quina rebuda han tingut per part de Rizom? Bé, la rebuda sempre és molt bona. En realitat, cada vegada que fem una aportació, una esmena, des del secretari de la comissió fins a les presidentes de la comissió agraeixen, sempre diuen agraïm molt la feina feta, facilitar la feina, nosaltres presentem totes les al·legacions en un Excel, tot molt ordenat perquè no sigui difícil per serveis tècnics fer la comparativa i poder afegir-ho. Per tant, entenem que la majoria seran acceptades perquè són molt ben rebudes en aquestes comissions. Però fins que no vegem el redactat final no ho sabrem. Has comentat el tema dels carrils bici. No hi ha acabat d'entendre si aposteu perquè siguin segregats a tot arreu i llavors poseu pels jocs internes o si el que us referiu és simplement que siguin d'una altra. Nosaltres apostem pels segregats dintre de la via perquè són més segurs a l'hora de fer el servir, els que són separats dels vehicles a motor. El que passa que també entenem que hi ha carrers que són molt estrets i que això és impossible. Llavors, en aquests casos, entenem que en alguns d'aquests casos s'hagi fet el carril bici per damunt de la vorera. Però aquest carril bici per damunt de la vorera s'ha d'estandarditzar. S'ha de dir, primer, si és de doble circulació o no, perquè a vegades no ho posa, i segon, si realment és per tot tipus de vehicles, perquè ara amb l'ordenança, clar, també és per patinets, que abans a l'ordenança antiga
no apareixia per res el patinet, perquè era una ordenança del 1990 no sé quan, però vaja, que estava molt desfasada i que la bicicleta apareixia sols una vegada dient que no podien anar més de 2 persones amb una bicicleta, o sigui que imagineu-vos de quan és l'ordenança actual. Però creiem que s'ha de deixar molt clar les vies i com s'ha de circular. I aquesta és una discussió que és complicada, per això hem dit al principi el fet que hi hagués una ordenança model per part de la Generalitat, perquè, per exemple, per vehicles de patinets elèctrics doncs, hi ha un límit d'edat d'inici d'ús d'aquests patinets diferent a cada municipi. Llavors, clar, això és bastant caòtic, perquè si nosaltres proposem, per exemple, com hem proposat mocions, com la del transport públic interurbà, que tu puguis anar amb el teu patinet pujat a l'autobús i puguis anar a Tarragona o a una altra ciutat i allí desplaçar-te amb el teu patinet, resulta que la normativa és diferent allà. Clar, això no té gaire sentit. Per això nosaltres sempre apostem perquè hi hagi una base que sigui de la Generalitat, però això és bastant impossible pel que sembla, perquè no hi ha manera. Llavors, és molt difícil que la ciutadania s'hagi de saber la normativa de cada municipi, que més o menys lo general és bastant comú, però, per exemple, les armilles en un lloc són obligatoris, als altres no. És una mica absurda tota la situació quan hauria d'estar molt més estandarditzat per facilitar-ho més que res, perquè la gent sense voler fer cap infracció igual l'està fent per desconeixement, simplement. Espais com Barnavals, carril de convivència, com diversos dels carrers que hi aboquen, no sé si en aquest sentit aposteu per delimitar alguns carrers concrets per on passar les bicis o realment aquí, on no hi ha espai ni per posar la vorera, enteneu que sí que hi ha. Clar, tal com s'han executat els carrers, és que clar, això és un projecte de molt de temps. Ara, tal com estan executats els carrers, seria molt difícil ficar un carril segregat, realment impossible. Per tant, aquí no ens queda més remei. Ara, si es limita la circulació en aquests carrers perquè no tenen aquesta seguretat, doncs també ho veiem bé i en realitat quan s'hagi de fixar la zona de baixes emissions ja aquests carrers ja estaran molt limitats. Llavors és una qüestió de respectar que la bicicleta i el patinet ha d'anar pel mig de la via i té prioritat davant de qualsevol altre vehicle. I l'última per meva, quan és a les pilones, entenc que són aquells carrers peatonals. Sí, hi ha carrers peatonals, hi ha places, que estan moltes pilones a les places. Les darreres places que han fet, la de la Sang, la de Catalunya, és un joc de pilones allò, és increïble. Allí si ha de circular el cotxe de bombers és que no pot. I clar, és un problema greu perquè estem parlant de serveis d'emergència. Llavors, clar, l'ordenança et deia que si vas en vehicle has de pujar a la vorera. Però depèn de quin vehicle, per exemple, a les Ravals amb la vorera aquella tan alta, puges allà i et carregues el cotxe, vull dir, literalment. Llavors, clar, per molt que tu et vulguis apartar, a vegades és impossible. Llavors s'ha de regular la circulació de manera que el servei d'emergència arribi igual de ràpid en un cantó com en un altre i que no per impediments urbanístics i de circulació no puguin arribar al lloc. Ha comentat que hi ha diverses contradiccions. Bé, hi ha contradiccions, per exemple, el que us comentava de l'ordenança de civisme, que creiem realment que s'hauria de refer de dalt a baix. La de mobilitat deia, o diu, en el model, clar, encara s'està redactant, en el model diu que quan tu vas a peu, perquè també regula el fet que tu puguis anar a peu o amb un patinet que no sigui motoritzat, que llavors pots anar per la vorera, o vas caminant i vas amb el gos, per exemple, que el pots lligar fora, doncs això està prohibit. Vull dir, això no es pot fer. O l'altre dia, per exemple, ens vam trobar que deia que no pots anar amb la bicicleta amb el gos lligat al teu costat, portant el ritme de la bicicleta. Nosaltres això ho vam introduir a l'ordenança de protecció animal perquè entenem que hi ha gent que circula bé, però sempre has de pensar en el que no circula bé. I és una llàstima, però per aquests són pels que hem afegit aquesta prohibició, perquè molta gent anava en bicicleta i per les pujades el gos, més o menys, o pel pla pot anar fent, però en baixades la bicicleta va amb una velocitat que l'animal
ha de fer un sobreesforç. Llavors, en la de mobilitat, te deia que no el podies portar lligat amb la corretja, però sols amb la corretja. I, en canvi, a l'ordenança de protecció animal diu que no el pots portar al teu costat. És a dir, ni amb aquells aparells homologats que venen amb algunes tendes d'esport o de bicicleta en la que hi ha un ganxo fixe i després va l'animal lligat, tampoc. Perquè no es tracta de la forma com, es tracta de quin és el resultat per l'animal. Per tant, està prohibit al nostre municipi i en tot cas. Però clar, justament, per exemple, quan hi ha aquest cas que es diu que està prohibit de qualsevol manera, estaria bé, que és el que nosaltres sempre hem reclamat, que hi hagi un enllaç amb l'ordenança i que allí es vegi exactament per què, perquè allí es justifica més àmpliament el per què. Perquè la gent ho sàpiga, que no és una cosa arbitrària perquè, saps, hem dit que no i punt, sinó perquè en realitat es podria fer. I en realitat és una cosa que queda en mans municipals i que moltes altres prohibicions que es podrien fer o que es podrien regular no s'han fet, en aquest cas estic parlant de protecció animal, per voluntat política, no perquè el municipi no pugui establir-ho. Com per exemple portar els morrions aquells de lona o els collars de punxos. Aquestes coses. No ho sé. Potser el més escandalós és el de l'edat, el fet que hi hagi aquests marges d'edats diferents entre municipis. I això nosaltres creiem que l'única forma és estandarditzar-ho amb una ordenança que vingués base des de la Generalitat. Però bé, veurem al final de tot el document què s'accepta i què no. I farem una valoració final de totes les aportacions fetes al llarg de tota l'ordenança i què s'ha acceptat i què no. D'acord? Res més. Moltíssimes gràcies.